Soc la Nicole. I jo la Zainab. I jo l'Helena. I avui li farem una entrevista a l'Helena. Comences tu? Vale. Primer, per què vas voler ser professora de matemàtiques? Doncs és una decisió que he pres no fa gaires anys. De fet, vaig estar molts anys treballant en empresa privada. A Hewlett Packard vaig estar 15 anys i tenia la necessitat de treballar amb alguna que tingués un impacte més directe amb les persones. I de matemàtiques perquè m'agraden molt les matemàtiques, perquè és la millor assignatura del món. Per què t'agraden les matemàtiques? Perquè no tenen sorpreses, és a dir, una vegada has entès alguna cosa i ho has comprès, no hi ha mentida possible, no? Pel mig és com... A vegades és màgic, costa fins a arribar a entendre els conceptes perquè les coses les entenguis, però una vegada les entens ja és per sempre. Vale. Des de quan volies ser professora de mates? Doncs això, la decisió la vaig prendre fa més o menys uns 5 anys, una cosa així. Quan tenia la vostra edat no ho tenia clar encara. No ho sabia. I pot ser que vosaltres també tingueu un camí molt llarg fins a provar diferents feines. Avui en dia crec que és més complicat que comenceu treballant en una feina i acabeu la vostra vida laboral amb la mateixa. Segurament us haureu d'anar reinventant, crec. Tens fills? Quants? Sí, tinc 2 fills, una filla de 18 anys i un fill de 20 anys. Vale. A ells també els agraden les matemàtiques? A la meva filla molt. Sí, la veritat és que sí, està estudiant biotecnologia. El meu fill no, el meu fill és... No, la part, diguéssim, científico-tecnològica no li va tant. Si no fossis professora de mates, què t'agradaria ser? Doncs m'interessa molt també l'interiorisme, tot el que té a veure amb deixar les coses boniques. M'agrada molt també. És una de les coses que també em vaig plantejar en el seu dia. Però em vaig decidir al final per les mates, però també m'agrada molt. Treies bones notes a mates de petita? No era una estudiant excepcionalment bona perquè quan tenia la vostra edat em dedicava moltes hores a entrenar, a nedar. Nedava cada dia matí i tarda i els caps de setmana competia. I les meves prioritats eren fer esport i l'altre per sortir del pas. Que són coses que després amb l'edat comprens que hi ha etapes per tot. Però no era brillant, diguéssim. No necessàriament has d'haver estat molt bon estudiant per arribar a ser profe de mates. Creus que estudiar per ser professora és una carrera difícil? N'hi ha de més complicades. No, jo diria que no. Com tot, a la vida requereix hores i dedicació i que t'agradi. Jo us diria que intenteu trobar una feina que us apassioni, que us agradi. I llavors les hores i l'esforç es fan lleugers. No considero que sigui una carrera difícil perquè pots venir de moltes carreres universitàries diferents, no? Però clar, requereix formació, això sí. Vale. Quants anys portes aquí a l'Institut Puig Castellà? Al Puig Castellà vaig estar la primera feina com a professora aquí a Informàtica, que cobria una baixa i van ser 10 mesos, des de mitjans de setembre fins al maig-juny, que llavors va tornar la professora de baixa, i aquest és el meu segon any, o sigui que 2 cursos sencers més 10 mesos a Informàtica. T'agrada l'INSTI? Molt. Crec que tenim molta sort d'estar aquí, tant vosaltres com a alumnes com nosaltres com a professors. Es nota que hi ha molta gent implicada i que treballa de gust. O sigui que sí, molt contenta. De fet, em puc quedar l'any que ve, primícia. Ah, sí? Em puc quedar, sí. Has estat a més instituts? Sí, he estat a un altre, a Terrassa, un institut d'alta complexitat. Vaig estar 2 anys també allà. Però només conec aquests 2 instituts i m'agrada molt més aquest, el que vaig estar a Terrassa. De petita, quines assignatures eren les teves preferides? Les matemàtiques m'agradaven. En general les que no eren de memoritzar, perquè no soc bona en memoritzar dates i noms, a no ser que els hi trobi certa lògica. M'agradava també molt el dibuix, la part creativa també m'agradava molt,
i matemàtiques i les parts, diguéssim, això, més científiques. Quin esport fas o feies? Feia natació de joveneta, però després de gran també vaig descobrir córrer, que corria amb molta facilitat, em mantinc fa molts anys fent spinning, faig una mica de tot. Jugo fatal a futbol, aquí fent una mica el ridícul, una mica. Què va? Segueixes? Sí, a l'esport el segueixo fent i més quan et fas gran i compleixes anys, més necessari és que el mantinguis, perquè si no el cos es rovella, igual que el cervell, si no el mantens actiu. Quins altres esports t'agraden? En general els esports que no siguin de pilota, perquè no tinc gens d'habilitat. Qualsevol, m'agrada córrer, ara esquí fa anys que no esquio, però m'agrada la muntanya. Sí. Què és el que més t'agrada del teu esport? Clar, us diria que el que més estic practicant ara és l'spinning. I el que m'agrada és que és un esport molt intens, en poca estona, que et permet mantenir-te en forma i físicament i mentalment, que hi ha dies que en comptes de cridar doncs ho deixes anar allà tot. Vius a Santa Coloma de Gramenet? No, visc a Barcelona. Què opines de Santa Coloma? Que és un